d'afegir a l'equipament les escoles de Sant Just d'Esvern. Què han fet aquí exactament per commemorar el dia, Iris Vieiros, de TV? Bona tarda, Pere. Doncs avui estem aquí a l'equipament de les escoles de Sant Just d'Esvern, on han fet un mapa mundi gegant, on els participants han escrit la seva paraula preferida en el seu idioma matern, precisament per fomentar això, el plurilingüisme del territori català. I m'acompanya per conèixer més de prop aquesta activitat la Marta Mussach. Ella és responsable del Servei Local de Català. Marta, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'm una mica aquesta part de ser una activitat d'oci, també és una forma de reivindicar aquesta diversitat lingüística, no?, que comentàvem. Exacte, nosaltres el que volíem era sobretot prendre consciència de la diversitat lingüística de totes les persones del nostre entorn. I el que ens, vam pensar, de fet, era que si volem que ens estimin com a la nostra llengua i la nostra cultura, el que havíem de fer era estimar la llengua i la cultura de la resta de persones que tenim al nostre entorn i a la nostra aula concretament. I per això vam demanar de posar una paraula en la seva llengua materna, en català, en castellà o en moltes d'altres que, si veieu, hi ha des del farsi, el Lelé, que està a l'Àfrica, després en castellà, però castellà d'això, del Perú, Hondures, El Salvador, Buenos Aires, Argentina, Colòmbia, i de molts llocs, que són els alumnes que tenim a les classes. Que, de fet, si Sant Just són 17.000 habitants, a l'aula en tenim a les nostres classes uns 150 i hi ha diferents llengües i més o menys són unes 16 diferents, no? I de vegades no ho sabem. I el més important era col·locar on va néixer cadascú. I de fet ens ha ensenyat una mica de molta geografia, no una mica, sinó molta, i veure que nosaltres som allà però que tenim alumnes d'aquí i de Sibèria, per exemple. Anem a conèixer una mica l'organització d'aquesta activitat, gràcies, Marta, de la mà del regidor d'Infància i Joventut d'aquí de Sant Just d'Esvern, el Just Fontsalvà. Just, bona tarda. Gràcies, bona tarda. Una mica l'organització, com ha estat, com ha sorgit aquesta idea? Bé, aquesta ha sigut una iniciativa plenament del Servei Local de Català, on des de l'Ajuntament hi hem donat ple suport perquè creiem que era una iniciativa molt bona, que genera cohesió, que genera comunitat, perquè aquesta idea de com diu la Marta, no?, de veure que Sant Just està format per persones de moltes procedències del món que viuen en cohesió i, evidentment, trobar una iniciativa fantàstica. I la importància de reivindicar un dia com el d'avui, sí, no? Creiem que és veritat que cada cop vivim en un món més global, que la gent es mou més, que, per tant, la nostra societat cada cop es composa de persones vingudes d'arreu, i generar espais com aquest, amb aquest tipus d'iniciatives que també et fan reflexionar sobre la realitat que vivim, que a vegades em sembla que no sigui aquesta, són molt bones. Jo crec que és un exercici molt bo per tots i totes, reflexionar sobre el fet de com és la nostra comunitat veïnal, de gent que viu a Sant Just, i jo crec que ens apropa a tots i a totes una mica. Anem a parlar amb alguns dels participants. Aquí m'esperen l'Alexandra i el José, són alumnes d'aquí, de l'escola de Catalunya. Hola, bona tarda. Què és el que heu escrit exactament? Jo he posat la paraula prijateljstvo, que significa amistat. Jo soc de Sèrbia i mi idioma materna, mi llengua materna, meva idioma és serbi. I tu, José, també estàs aprenent català, no? Què és el que has escrit i per què estàs aprenent? He escrit una paraula del nord d'Espanya, d'Astúries, que és guaje, és l'ajudant de miner, perquè mis dos avis van ser miners, i és una paraula curiosa. Vale, i us serveix, no?, aquesta activitat també, doncs, per conèixer la diversitat lingüística. Sí, en el meu cas és per mi, perquè jo he vingut a Catalunya a treballar i jo penso que per mi és important tenir un mínim nivell i poder parlar amb certa fluïdesa amb altres persones. Doncs moltíssimes gràcies per tot. Hem conegut una mica aquesta activitat que s'està fent avui a Sant Just per conèixer la diversitat lingüística del nostre territori. Una gran activitat. Moltes gràcies, Iris, per portar-nos-hi. I els cinema flotats de Tornabous els agraden...